Jo vaig venir per treballar aquí a Tiana. Vaig vindre, tenia 23 anys o així, vaig vindre. I vaig quedar aquí a Comodora i de practicant, i Badalona feia i tot. Aquí tant anava a Badalona com Tiana, com un gat, feia tot. Com fas un pa, com una Sí. Comodora que fa el pa, Sí. t'esperes, estàs allà fins que d'allò, si veus que estan darrere, te'n vas a casa, fas alguna feina, després tornes i vas a més llavant, fins que ja estigui més endavant, i llavors ja fem allà. Si tot va bé, a casa. I quan va més bé a casa, perquè llavors tothom està content. I en una clínica això no, ets mort, una cosa tonta, una cosa d'allò. En canvi, en una casa tothom està content per allà i tot. Si anava bé, es quedaven aquí. Però si jo veia que no anava bé, llavors enviava cap a la clínica. I aquí. I sí, a vegades, si no tenia feina aquí, baixava amb elles i les deixava a la clínica, esperava el metge i deia tot, i llavors el metge veia i llavors m'anava. N'hi va haver algun que va costar una miqueta, però Sí? també, també, tots dos també, tan sans. Vaig treure el cotxe i anava amunt i avall, perquè si no, a mitjanit i tot, i venien a buscar de la conreria. Aquí. Una vegada va venir un senyor a buscar-me de l'altre cantó de la conreria i venia a peu. Dic, no, vostè no cal que corri, eh? Que jo ja sé el puesto i ja ho faré. I sí, me'n vaig anar corrents i llavors encara no tenia el cotxe. Vaig pujar a peu fins a la conreria i a baix a la conreria. Quan va venir el senyor, ja havia nascut el criu.